Hola, què tal? Em dic Antoni Benavente Barbero, em dedico professionalment a la fotografia i al disseny gràfic i he cursat els meus estudis d'animació i il·lustració aquí a la EAM Leandre Cristòfol de Lleida. Panorama Ciudad de Nova York, que és el títol del meu primer curt, que té una durada de 3 minuts, i està inspirat en un poema de Federico García Lorca que porta el mateix títol i pertany al poemari més madur i surrealista del poeta andalús. El poema bàsicament podríem dir que és un crit de denúncia a la deshumanització de la gran ciutat de Nova York. Crec que susciteix també un sentiment d'esperança envers una societat més justa i solidària. El curt el podríem definir com un conjunt d'interpretacions personals a partir del ric contingut metafòric del poema de Lorca, i el meu objectiu principal va ser aconseguir transmetre aquesta intensitat poètica, lírica, surrealista de l'obra de Lorca amb un procediment eminentment pictòric. Així doncs, totes les animacions les vaig desenvolupar amb procediments tradicionals d'il·lustració, com són el carbonet, el pastel, el guaix, etc. I a més aplicat a diferents suports, més aviat per potenciar les seves qualitats expressives d'aquests procediments tradicionals resolts amb alçada i aplicats en aquests suports. Què volia aconseguir? Sobretot posar en valor la calidesa i espontaneïtat del traç per defugir de la fredor i impersonalitat dels dibuixos realitzats en programari digital.